should we cower or worship you with zeal? I have heard your angel's trumpet. You sent fire. Is it madness or perfection? Are you abroad? Everybody wants to love you more. They really want to kill you now. Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició. Parlem d'esport, de demà dilluns. Avui és dia 9 de novembre. I avui, abans d'escoltar música de rock com la que sona Major ens la porta i s'anomena Everybody Wants To, parlem de la victòria de Jorge Lorenzo, que s'ha proclamat ho feia ahir campió de MotoGP d'aquest any 2015, campió del món. També parlarem del Villarreal, perquè el primer equip del Villarreal va perdre la seva visita al Camp Nou. El Barcelona li va guanyar per un resultat contundent de 3-0. Analitzarem aquest partit, com també parlarem del Club Esportiu Barceló, que va aconseguir 6 punts per la seva visita al filial de l'Elx. A banda, serà protagonista també el vòlei, com també el món del tenis i el món del futbol sala. Tot això i més, allà dels propers minuts, així, en Parlem d'Esport. Comencem. I així obrim una nova edició de Parlem d'Esport, en aquest dilluns, dia 9 de novembre, en el que és ja el programa número 78, així d'actualitat diària, i obrim parlant del Villarreal. Comencem amb el primer equip. El Villarreal Club de Futbol va visitar ahir el Camp Nou i malauradament no va aconseguir treure res positiu de la seva visita. Ahir a la vesprada es va disputar el Camp Nou el partit corresponent a la jornada número 11 de la Lliga BBVA, que d'aquesta temporada que va enfrontar el Futbol Club Barcelona amb el Villarreal. El Villarreal, que comptava amb 7 canvis en els segons inicial respecte a l'equip en el qual es va enfrontar el passat dijous a la competició europea al Dinamo de Minsk, no va poder treure res positiu de la seva visita al Barcelona. El partit va començar amb ocasions per part dels dos equips. La primera part va ser més equilibrada que la segona, i en aquesta primera el Villarreal va disposar d'alguna que altra ocasió de gol, així com bastants corners que haurien pogut avançar els de Marcelino García Toral al marcador. D'aquesta primera part cal assenyalar que per part del Barcelona destaca la jugada protagonitzada per Matiu, que va arribar després d'una contra, mentre que per part del Villarreal d'aquests primers 45 minuts destaca l'aproximació a l'àrea amb una rematada de cap de Denis Suárez, que va acabar sortint per dalt de la porteria defensada per Bravo. Al descans va arribar amb empat a 0 al marcador, que deixava les coses obertes i amb possibilitats per als dos equips per endur-se la victòria. Després del descans, el conjunt blaugrana va sortir amb més energia que el Villarreal, i això es va notar durant tota la segona part. El primer dels gols del Barcelona va arribar al minut 60 i va ser obra de Neymar, que després de rebre una bona passada de Busquets no va dubtar ni un sol instant per tirar a la porteria i sorprendre a Alfons Areola. Minuts més tard, al 70 de partit, va arribar el 2-0. El segon gol del Barcelona va arribar des del punt de penal i va ser obra de Luis Suárez. Després del 2-0, el Villarreal va intentar reduir la diferència de gols amb diverses aproximacions a la porteria del Futbol Club Barcelona, però cap de les ocasions del Villarreal van acabar convertint-se en gol. Ja gairebé entrats en el temps afegit de la segona part, Neymar va tornar a marcar i va passar el 3-0 definitiu. Ara, després de la derrota del Villarreal, continua en la cinquena posició de la Lliga BBVA en llocs d'Europa League, amb un total de 30 punts, de 20 en aquest cas. Dir-vos el proper partit de Lliga, aquesta setmana hi haurà descans perquè juguen les eleccions, per tant, el proper partit serà en casa el diumenge 22 de novembre a les 4 de la vesprada al Madrigal contra l'Eibar.
Continuem parlant de més temes pel que respecta al Villarreal, perquè Marcelino Garcedura, el tècnic del Villarreal, va parlar una vegada conclòs el partit. Doncs bé, el tècnic va valorar el lliurament dels seus homes i tot el que van demostrar. Malgrat la derrota, s'oferta al Camp Nou, i va destacar que el resultat del 3-0 és massa voluminós pel que es va veure sobre el terreny de joc. Tal com assenyala Marcelino, el resultat és excessiu. Arribava amb molta il·lusió i no vam aconseguir bon resultat. Em quedo amb l'esforç i el treball, ja que hem posat tot el camp i vam estar bé, però ells van ser més efectius que en altres ocasions, tot i que no comptaven amb un dels seus jugadors estrella. Per el tècnic del Villarreal, el seu equip va estar ferm durant gran part del joc. Pese al primer gol, van passar per poques ocasions de perill. El Barça no estava tenint ocasió malgrat que tenia la pilota. Estaven incòmodes perquè nosaltres també els fèiem córrer. L'acció puntual de l'1-0 ho va canviar tot. Marcelino prefereix mirar el futur amb optimisme. Tal com assenyala, hem d'aprendre de tots els errors i intentar ser més competitius a domicili. Fora de casa, els ha costat molt crear perill i cal millorar en aquest aspecte, tot i que en aquest partit era molt complicat. Malauradament això, el Villarreal va perdre la seva visita al Futbol Club Barcelona, va perdre per 3-0 en la seva visita al Camp Nou. Parlem del Villarreal B, que suma un treball a punt després de guanyar, d'empatar en aquest cas a un gol. El Villarreal va sumar ahir un meritori punt el feu de l'Atlético Baleares en un igual partit en el que els grocs van tindre ocasions com per haver aconseguit la victòria. Això sí, els locals van començar millor i van arribar a adelantar-se del marcador gràcies a un gol de Rubén Jurado, que va rematar en la segona força després d'una treta de córner i diversos rebots dins de l'àrea. A poc el filial del Villarreal fou assentant-se sobre el terreny de xoc i va obtenir el seu premi amb el gol de l'empat. De nou, va arribar després d'una treta de cantó, que aquesta vegada va enviar a la xarxa del central Pablo Íñiguez, que va disparar amb la seva zurda a l'altura del punt de penal. La igualtat fou la nota predominant sobre el terreny de xoc amb l'excés artificial en el que qualsevol errada es podria pagar molt car. El Villarreal B va tindre diverses ocasions en el segon acte per al marcador i no necessaria. Dir-vos que el pròxim partit del Villarreal B serà contra el València Mestalla el dissabte 14 de novembre a partir de les 6 de la vesprada en el Ministeri de la Ciutat Esportiva del Villarreal. Per cert, un partit que es podrà seguir mitjançant el live del Villarreal, www.villarrealcodefutbol.es/live, i també televisió de Gassió Mediterráneo amb comentaris de Toni Alegre. Dir-vos els gols, el 1-0 va arribar el minut 29 de partit, va ser obra de Rubén Jurado, i un minut més tard, el 26 de partit, el Villarreal B empatava el partit, la trobada, amb un gol que fou obra de Pablo Íñiguez. I per tancar amb el Villarreal, cal analitzar també el que va fer el Villarreal C. Un Villarreal C que continua creixent després de guanyar per 1-0. Un solitari gol de Mario González li dona el triomf al tercer conjunt del Villarreal. El Villarreal C va aconseguir una treballada de victòria davant el Recanvis Colón, en un partit en el que va mereixer guanyar més holgadament, però va tindre que patir per a guanyar els 3 punts molt importants. Al final, un solitari gol de Mario González va servir per al tercer equip del Villarreal acumule de 9 jornades sense perdre i assumeixca 2 triomfs consecutius. El conjunt local va tindre ocasions de sobre en la primera meitat, com per exemple una de les que Simón va enviar el baló al lateral de la xarxa després de regatejar al porter. A més, aquest primer acte també va ser marcat per la polèmica, ja que el col·legiat va assenyalar fora de l'àrea una clara falta dins de la mateixa sobre Simón. Carlos Pérez, Salvatxua, va manejar la banqueta en un descans, donant l'entrada a Mario González i la jugada li va sortir a la perfecció. Així, el davanter burgalès va marcar l'únic tant del partit en el primer baló que tocava. El minut 46 quan va rebre un genial pas interior de Morlanes. Es va desfer del seu par prop de la línia de fons i va notar amb una disparada quasi sense àngul.
el Villarreal C va saber aguantar el resultat inclús quan es va quedar amunt efectivament sobre el terreny de joc per la rigorosa expulsió patida per Maldo al minut 78. Finalment, el resultat de 1-0 ja no el menageria. Dir-vos el pròxim partit del Villarreal C serà en casa del Rayo Ibense i serà aquest proper diumenge. El gol del C, del Villarreal C, va arribar en el minut 46 i va ser obra de Mario. Així tanquem l'actualitat pel que respecta al Villarreal. Anem ja amb el que respecta al Club Esportiu Castelló. Un Castelló que ahir aconseguia donar-li la veu del marcador per emportar-se finalment la victòria. El Castelló va anar a Elx amb la intenció de guanyar-li al filial de l'Elx i així va ser. El Castelló, després de donar-li la volta al marcador que no era gens positiu per als de Quico Ramírez, ja que el descans reflexava avantatge de l'Elx dirigida per 2-0, després d'una segona part espectacular, el conjunt del Minegre va aconseguir guanyar el partit i sumar 3 punts importants. El partit va començar amb un gran domini dels dos equips fins al minut 20, quan els locals es van avançar al marcador amb un gol que va ser obra de Nua. Després de l'1-0, al 26 de partit va arribar el segon de l'Elx il·licità. El segon gol del filial de l'Elx va ser obra d'Agudo. Al descans es va arribar a avantatge de l'Elx il·licità per un resultat de 2-0. Des del descans el Castelló buscava reduir el marcador i així va ser. Al 55 el col·legi del partit va assenyalar un penal favorable al Castelló que malauradament Caid Casaizar no va aprofitar i el porter del filial de l'Elx va parar i per tal va evitar el gol. Al 70 l'Elx il·licità es va quedar amb 10 després que el col·legi del partit va decidir expulsar a Paul. La diferència numèrica la va saber aprofitar molt bé el Castelló per a generar més ocasió de perill i donar-li la volta al marcador. El 2-1 va arribar al 75 de partit i va ser obra de Guille Vázquez i va fer que el Castelló es fiqués de nou del partit. Minuts més tard, el 90, va arribar el 2-2 amb un gol que va ser obra de Charlie Messeguer i ja entrats al temps afegit de la segona part, Antonio va fer el 2-3 definitiu que li va donar la victòria al Castelló. Ara, després de la victòria de l'Elx il·licità per un resultat de 2-3, el Castelló situa la posició número 12 de la tabla classificatòria del grup 6 de la tercera divisió amb 16 punts. Dir-vos el proper partit que disputarà el conjunt del Minegre serà el proper diumenge 15 de novembre a les 12 del migdia a Castellà davant el Crevillent. Ara esperen al Castelló les jornades continuades en casa, en Castellà. I analitzem el que va dir el tècnic Quico Ramírez, el tècnic del Club Esportiu Castelló, després de guanyar-li ahir a la vesprada a l'Elx il·licità per un resultat de 2-3. Doncs bé, va parlar en la sala de premsa de l'Elx i va dir el següent. Mister, qué bonito ganar así, ¿eh? Sí. Yo creo que el corazón no me funciona en condiciones. Bueno, a ver, yo creo que la primera parte había sido muy injusta con el equipo. 2 ocasiones de ellos, 2 goles, y nosotros hemos fallado goles cantados, ¿no? El castigo era muy grande y bueno, y al final es un juego, y al final lo que te quitan te lo devuelven, y afortunadamente, de una forma épica, pues el equipo ha remontado un partido que es más que 3 puntos, yo creo. Es un punto de inflexión que el equipo puede, nos olvidamos ya de problemas físicos, el equipo ha peleado hasta el 95 monojabatos, con gente que salía de lesiones, y bueno, y al fin y al cabo este es el camino. Yo creo que el equipo hoy a mí me ha gustado, y no por el resultado. Yo con el 2-0 el equipo me ha gustado porque ha estado bien ordenado, con las ideas bien claras, hemos creado muchas ocasiones de gol contra un equipo que va arriba y que bueno, que hasta el día de hoy pues aquí estaba imbatido. Yo creo que bueno, la botella yo la empiezo a ver llena porque este equipo yo creo que tiene alma y tiene garra, y en esta categoría es muy importante eso. Se ha ganado, pero quizá faltó efectividad, ¿no? En muchos remates. Sí, bueno, la ansiedad, las ganas que tienen de marcar, y más cuando en los primeros 2 remates te marcan, pues esto hace que el jugador pues se ponga nervioso en ese momento y no elija bien y no ponga bien la superficie de contacto y falla el gol y se va abajo, y hemos fallado un penalti también. Si es que
Si es que el fútbol tiene estas cosas, pero al final la pelea nos ha dado pues que bueno, que todo es posible, remontar un 2-0 contra un equipo que está arriba, que estaba en muy buena racha, pues es difícil verlo, pero hoy el equipo lo ha demostrado y esto nos tiene que dar alas para los 2 siguientes compromisos que tenemos en casa, empezar a ser nosotros ya. Este equipo se tiene que soltar y este vestuario es fuerte, me gusta y bueno, y yo creo que hoy es un punto de inflexión y tenemos que ser muy optimistas. Bueno, para mí en la segunda parte, aparte de que el equipo ha dado un paso adelante, 2 momentos clave. Ellos han quedado con 10, encima han perdido a su medio centro defensivo que estaba barriendo muchísimos balones por ahí, y luego la apuesta que has hecho, ¿no? Has quitado a un hombre como Castells, has dado entrada a Meseguer y a partir del equipo, de ahí el equipo ha sido el dueño del partido. Sí, bueno, a ver, nosotros jugamos con unos condicionantes. La semana pasada tuve que cambiar a 2 laterales, la anterior tuve que cambiar a Jesús por problemas físicos y esta semana, pues bueno, yo creo que el equipo ha trabajado muy bien. Hemos llegado al final con Pruden cojo y prácticamente mete el gol él, la jugada ha sido de él y bueno, el equipo se ha vaciado. Yo pensaba que Carrillo pues no me iba a aguantar el partido, también me lo ha aguantado. Antonio, aunque haya fallado goles, claro, ha metido el más importante, el de la victoria, y eso habla muy bien de él. Yo creo que bueno, que hay que estar satisfecho. El rival, el desgaste del rival precisamente es por nuestro trabajo. Creo que el equipo ha querido, ha tenido, ha provocado, ha creado ocasiones, hemos estado bien en la estrategia, hemos creado peligro y al final hemos conseguido remontar un partido que ya te digo que nos sabe a agua de mayo, ¿no? El respaldo psicológico importante y ahora vienen 2 seguidos en casa, donde no se gana desde agosto. Bueno, pues es un momento para ganar, no queda otra. Después de remontar, el equipo se ha armado, ha cargado pilas y esta semana va a ser muy intensa porque todo el mundo va a querer jugar y eso es lo importante, que la competitividad esté por encima de todos nosotros y que el domingo salgamos en casa una vez por todas a competir, nos olvidemos de todas las cosas y que la afición y nosotros vayamos de la mano y que a la afición le demos nosotros ese triunfo, ese juego, esa garra que busca, ¿no? Y que la gente disfrute. Yo creo que este es buen momento. Muy bien. El que dia Quico Ramírez, el tècnic del Club Esportiu Castelló, després del partit. Parlem de futbol sala. A l'equip masculí del Platges de Futbol Club de Castelló, del Platges Club Esportiu Castelló, se li escapa la victòria davant del Montcada. Partit intens el viscut de la jornada número 9 de la Lliga, el Ciutat de Castelló, que arribava al descans amb empat a un gol gràcies al gol de Javi en el Platges i que era neutralitzat al minut 16 per Montcada quan els albinegres disposaven de nombroses ocasions per haver-se anat al descans amb un resultat més ampli. Després de la represa el partit es convertia en una cercavila amb nombroses ocasions per als locals on els catalans disposaven de les seves ocasions però francès estava molt encertat. Quan semblava que arribaria el gol local, de nou eren els visitants els que acessaven un gol per electrònic en l'avançar-se en el minut 32 en una bonica jugada. Demanava temps mort Manuel Collado, falta de 4 minuts, i se la jugava a porter jugador. Després de 2 ocasions molt clares, arribava el premi a l'esforç i la insistència amb el gol d'Eric a falta d'un minut per al final. Ells van seguir intentant els sobrelluts, però el marcador ja no es mouria. En resum, un empat que serveix per a seguir sumant a la taula i mantindre invicte al Platges Club Esportiu Castelló en el seu feu. I parlem també del Castelló Futbol Sala, que goleja a l'Orpesa i consolida el seu liderat. El Castelló Futbol Sala va sumar la 5ª victòria de la temporada i es mantindrà per segona setmana consecutiva com a líder en solitari la regional preferent grup 2 després de superar a un corretjós clubes de futbol sala Orpesa per un resultat de 7-1. Els jugadors de Chichuel Javier González van superar als ortopesinos gràcies a la seva gran entrada al partit, on van anotar 2 gols ràpids, així com la seva alta intensitat i concentració durant els 40 minuts. I parlem de vòlei, victòria important de l'Illa Grau sobre el vòlei platja Madrid. Victòria important de l'Illa Grau sobre el vòlei platja Madrid, un rival directe per la permanència a la Superliga masculina. Els de Carlos Calvallo van haver d'esforçar-se al màxim contra un equip que encara no sap per què es guanyarà a la present temporada i van acabar imposant-se per un resultat de 3-0. I també en el dia d'avui cal parlar de tenis perquè el tenista Novak Djokovic guanya el Masters 1000 de París. De fet, Djokovic es va imposar a la final del Masters 1000 de París el tenista britànic Andy Murray per 6-2 i 6-4 en un partit que va tindre una durada d'una hora i 32 minuts. Ara, després de proclamar-se campió del Masters 1000 de París, Djokovic encadena més de 32 triomfs consecutius i guanya el seu 10è títol d'aquest any 2015.
I les motos, el MotoGP, Gran Premi de la Comunitat Valenciana de MotoGP, última aquesta temporada, també va ser protagonista aquest cap de setmana. El pilot Jorge Lorenzo s'ha proclamat campió del món de MotoGP 2015. El pilot espanyol Jorge Lorenzo de la companyia Yamaha es va proclamar aquest diumenge campió del món de MotoGP 2015 al imposar-se des de la primera fins a l'última volta al Gran Premi de la Comunitat Valenciana del circuit Ricardo Tormo de Ches, per davant dels pilots de Repsol Honda, Marc Márquez i Dani Pedrosa. Cal assenyalar que Valentino Rossi, que també optava a guanyar el campionat del món de MotoGP d'aquest any 2015, va haver de complir una penalització imposada per al Gran Premi de Malàisia, al que va ser obligat a sortir l'últim, i això li va dificultar arribar a la meta en les primeres posicions. Per últim, comentar-vos que si parlem de les posicions en les que van arribar els espanyols, els pilots espanyols, dir-vos que en aquest Gran Premi de la Comunitat Valenciana, Pol Espargaró va arribar en la 5a posició, Valentino Rossi en la 4a, amb el seu germà Aleix en la 8a, Maverick Viñales 11, Álvaro Bautista en la posició número 14, Héctor Olvera en la 7a plaça i Toni Illas va arribar en la posició número 20. Escoltem les reaccions després de que ahir Jorge Lorenzo guanyara la cursa i el Mundial de MotoGP en el Gran Premi de València. Y campeón del mundo, Jorge Lorenzo. Bien, 3 veces campeón. Por detrás del Marc Márquez y Pedrosa. Jorge Lorenzo, campeón del mundo, vaya carrerón, gracias al picante que ha puesto Dani Pedrosa, Paco Peña, Raúl Romojaro, Manu Martínez, Emilia Arroyo. Qué picante ha puesto Pedrosa en ese final, bueno, para que darle emoción Y para callar bocas. y más mérito al título de Jorge Lorenzo. Nacho, campeón del mundo, ¿qué hace el campeón? Campeón del mundo, está dándose cabezazos contra el carenado, contra su moto, ha parado para coger una bandera española, al mismo tiempo que entraba Valentino Rossi por la recta de meta, más bien cabizbajo. Qué emocionado se está, emociona, yo creo que estaba secándose las lágrimas, me da a mí la sensación, Sí, porque se ha está levantado roto. un poquito la visera. Y también, por su parte, Valentino Rossi saludando a todos sus grandes soportes, que también hay que decir que hay muchísimos rosistas que han estado aquí apoyándole. Vemos muchos abrazos en el equipo de Jorge Lorenzo, todos los soportes de Jorge Lorenzo gritando desde la grada de este trazado valenciano. La verdad es que esto es una auténtica fiesta. Otro mundial para Jorge Lorenzo y podemos decir que se ha hecho justicia, ¿no? Ha fet justícia, així ho analitzaven des de una de les cadenes que va avançar en la retransmissió ahir, i per altra banda en Televisió Espanyola la victòria de Jorge Lorenzo la narraven així. No defraudó la llamada carrera del siglo desde la misma salida, esa en la que Valentino Rossi debía adelantar a todos los pilotos posibles para acercarse a la pole de Lorenzo, que lideró la carrera de principio a fin. Pero en 2 curvas, el italiano ya se había quitado a 8 rivales de delante y continuó el 9 veces campeón del mundo, remontando Pol, Alex Espargaró, Andrea Dovizioso. La plaza de Cheste estallaba en cada adelantamiento de Valentino hasta que se puso cuarto. Nervios, tensión por delante, muy por delante, solo quedaban las 2 Hondas y Lorenzo, claro, el mallorquín sintió el aliento de Márquez en toda la carrera y al final también Ale Pedrosa. El catalán llegó a meterle la rueda a su compañero buscando el liderato, pero al final no se movieron las posiciones. Rossi cuarto, Pedrosa tercero, Márquez segundo y primero Lorenzo. Una victoria con la que ha celebrado también su tercer campeonato del mundo de MotoGP. Merescudíssim, el campionat merescudíssim, i se ho tenia merescut. Bé, fem un repàs per el que porten els diaris la premsa esportiva en el dia d'avui, en aquest dilluns 9 de novembre. El diari Marca se veia venir, parla del Fútbol Club Barcelona, que va guanyar 3-0 el Villarreal, i també parla del Gran Premi d'ahir de MotoGP de la Comunitat Valenciana, on Jorge Lorenzo es va proclamar campió i Marca titula El Rey Jorge. Diari Sport, el Barça i Neymar líderes. Mundo Deportivo parla de la victòria de Lorenzo com també de Neymar. I el diari AS parla de Jorge Lorenzo, pentacampió del món, com també parla de derrumbe inesperado. Parla de la victòria d'ahir del Fútbol Club Barcelona per 3-0 al Villarreal. Tanquem amb el diari ABC, que no és esportiu, que és informació a nivell nacional, però la seva portada avui la dediquen al món esportiu. Lorenzo, 3 veces grande. Tots els fanáticos de la victòria d'ahir
el Gran Premi de la Comunitat Valenciana de Jorge Lorenzo, que li dona el campionat del món d'aquesta temporada de MotoGP. I fem, si us pareix, un repàs per el que han sigut aquesta jornada número 11, els resultats d'aquesta jornada. Doncs bé, la jornada començava en la Lliga BBVA, començava aquest passat divendres amb el partit Las Palmas Real Sociedad, que va acabar amb la victòria de Las Palmas per un resultat de 2-0. També dir-vos que van haver altres partits en aquesta jornada, de seguida els analitzem tots ells en uns instants, però va ser una jornada en la que el Real Madrid va aconseguir la victòria, al igual que també ho va fer el Futbol Club Barcelona. Doncs bé, els partits del dissabte, el resultat van ser els següents: Celta de Vigo 1, València 5, Levante 1, Deportiva La Coruña 1, Rayo Vallecano 2, Granada 1, Eibar 3, Getafe 1, Málaga 0, Real Betis 1. I ahir diumenge tancava aquesta jornada número 11, ahir diumenge 8 de novembre, amb els següents partits i resultats: Athletic Club de Bilbao 2, Espanyol 1, Barcelona 3, Villarreal 0, Atlético de Madrid 1, Sporting de Gijón 0 i Sevilla 3, Real Madrid 2. Anem tancant ja el Parlem d'Esport d'aquests dilluns i fem escoltar música rock. S'acomiadem escoltant, com diem, rock, cançons de Beso Jamendo, les millors cançons recollides en aquest àlbum. Sembla ser que no. Bé, com diem, anem tancant ja, ho fem escoltant música i amb aquesta música tanquem el Parlem d'Esport d'aquest dilluns, on hem tingut de tot. Hem parlat de MotoGP, de Jorge Lorenzo, que es va proclamar campió del món d'aquest any, així com també hem parlat d'altres temes, entre els que destaca, per exemple, el Villarreal, el Club Esportiu Barcelona, com també el món del futbol sala. Amb la cançó Ungleus, anomenada Seki Huel, tanquem el Parlem d'Esport d'avui. I com sempre, recordeu-vos les nostres habituals vies de contacte per a continuar informats en Facebook, Actualitat Diària, en Twitter, @en_vespre, i en la nostra web, en www.actualitatdiaria.com. Amb la cançó que sona, anomenada Sweaty Wear, que ens aporta un Club Blues, tanquem el Parlem d'Esport d'aquest dilluns 9 de novembre. Tornem demà dimarts amb més informació esportiva. Ens esperem, adeu.